Primer de tot, gràcies a tots per ser aquí, autoritats, sitgetanes, sitgetans. I ara, sabeu, avui comença la festa, comença el Corpus 2024, amb molt de vent, però de moment no plourà, però que podem estar tranquils. I bé, tots venim a escoltar a la Montse Cortiada que declami el pregó del clavell, però bé, sí que abans, que sembla una mica reiteratiu perquè us ho comentava el dia de la presentació, ho he comentat aquesta tarda a l'hospital, però bé, no perquè ho digui diverses vegades no deixa de ser cert, i és veritat que aquest any hi ha hagut molts canvis a la festa, ens hem anat trobant dificultats i com comentava, de cada dificultat hem aconseguit treure una oportunitat. I bé, que avui sigui el primer cop a la història que es declama el pregó del clavell aquí al racó de la Calma, doncs per nosaltres, tota la comissió, és un moment com molt especial i que realment és que no hi ha un millor lloc per escoltar a la Montse tot el que ens explicarà. I ara, abans de presentar-vos-la, que igualment ja sé que tots la coneixeu molt, segurament fins i tot més que jo, doncs sí que us volia compartir una vivència, diguem la meva vivència del que és estar avui aquí, perquè és cert que és el tercer any que tinc l'honor de ser el president de la comissió de Corpus, i sí que volia compartir amb vosaltres una mica el que és aquest trajecte, perquè quan a l'octubre comencem, les comissions també es renoven, doncs és aquell moment que projectes una mica com anirà. I sí que és veritat que tots teníem molt clar com arribaríem, més que res com arribaríem, o sigui que estaríem aquí, que avui començaria la festa i que estaria tot preparat. Per a mi una cosa que sempre em preocupa molt és de quina manera arribarem, com ens sentirem, perquè sempre penso, hosti, puc arribar aquí d'estar totalment desquiciat absolutament de totes les coses que ens queden per fer, nerviosos i tal, o potser amb molta angoixa interior, perquè és veritat que les coses costen, com ara us comentava. I en canvi, tot i que estic nerviós, sí que és veritat que em sento, estic molt content de poder compartir amb vosaltres que estic molt feliç del que ha sigut aquest trajecte de molta feina, però de com ho hem viscut. I el que us volia transmetre, especialment a tots vosaltres que esteu aquí, que són ells la comissió i la Laura que està allà al darrere, doncs bé, dir-vos això que per mi, tota la feina que hem fet, que sé que heu fet, i com heu patit també, i com hem bancat, en el fons, doncs que per mi és fer tot això, el que retorna és la gent que conec i tot el que comparteixo amb vosaltres. I per mi això, m'he sentit sempre superrecolzat, que érem un equip, que tirem endavant i que quan costaven les coses sempre us he sentit molt a prop i amb mi. És per això donar-vos les gràcies de tot cor, que se'm trenca la veu perquè sí, m'emociono. I ara ja sí, us passo a presentar la Montse, que, com us deia, ja veiem vosaltres les cares, sé que molts la coneixeu fins i tot millor que jo, però sí que una mica el mateix, simplement volia compartir-vos també el que és per mi la Montse, perquè té un lligam absolutament directe amb el Corpus i també el que us comentava del que passa amb la comissió, perquè és això, tot això que m'aporta de conèixer noves persones és el que habitualment va portar al Corpus en la Montse, perquè si no jo estic segur que a dia d'avui jo no la coneixeria, molt probablement, igual que el 2009 jo no la coneixia. Llavors el que va passar és que el 2009 la festa no estava com ara, estava en un moment molt més complicat. I potser si em permeteu obrir un parèntesis un moment en aquest, perquè a vegades aquestes coses no es diuen i a vegades també està bé reconèixer les decisions que es prenen en moments importants. I el Rafael Roig, que era el regidor de festes en aquell moment, va decidir això, la festa tenia dificultats, l'Ajuntament la va recuperar i ell va decidir crear la comissió de Corpus. I també ho comento per això, perquè era un moment, una decisió valenta, que en aquell moment era necessària i també ens ha portat on estem avui. I en aquesta decisió del Rafael Roig va ser quan jo vaig conèixer la Montse, perquè el que ell va fer va ser agafar diferents persones que ja estan vinculats amb els diferents elements de la festa, en el meu cas de les catifes, i un dia ens va reunir i ens va presentar la Montse i va dir, aquesta és la presidenta de la comissió, que també compartir-ho, això segurament sí que no ho sabeu ningú de vosaltres, però sí que ho entendreu coneixent a la Montse,
que és que els 2 primers anys, o sigui, la Montse era la presidenta de la comissió i exercia com a la presidenta de la comissió, però ella mateixa ens obligava quasi a que li diguéssim que no era la presidenta, la coordinadora de la comissió de Corpus. Llavors, després de 2 anys d'estar... Perquè ella deia, no, és que vosaltres en sabeu més, com he de ser jo la presidenta, si vosaltres sabeu molt més de la festa. I d'allà, Montse, però tu estàs fent tota la feina de presidenta. I va passar això, 2 anys després de tota la pressió que vam fer tota la comissió, doncs vam aconseguir que el que ella feia, que era ser presidenta, doncs acceptés el càrrec, que ella portés el títol de sí, soc la presidenta de la comissió. I això també us ho dic perquè en aquells primers anys, el que comentava, hi havia totes aquestes dificultats a la festa, vam tenir que fer molts canvis. Amb la Montse, vam allò que es diu treballar colze a colze perquè a vegades és això de... Ara ens ho esteu dient tots molt, d'ostres, el Corpus en quin moment està, que és veritat, però moltes vegades és ara podem fer coses i les coses funcionen i estem en un molt bon moment per moltes feines que s'han fet fa molts anys. I això la Montse hi té un paper important. I per això simplement també ara que no està aquí, i que segur que no està escoltant, doncs també volia compartir amb vosaltres que almenys reconèixer-li tota la tasca que va fer, perquè ella la liderava i és una mica això. El Corpus en el moment en el que està ara és també perquè està en primera comissió, perquè la Montse és la primera presidenta de la primera comissió de Corpus. I era això, tota l'empenta que té, tota l'energia, també tota la seva creativitat, i també penso especialment en aquells moments que eren difícils perquè havien de discutir moltes coses, el seu tarannà, més de... que jo soc més explosiu, la Montse posava més calma a les coses, i anant-li dient, doncs penso que va ajudar moltíssim això, a la festa que tenim avui. Dit tot això, crec que no queda cap dubte de com me l'estimo i per això simplement dir-vos que estic molt content i molt orgullós de poder-vos presentar a la que és la pregonera del Corpus de Sitges 2024, Montse Urdiada. És la nit del pregó del Clavell. La pregonera ha pujat a l'escenari amb un vestit de color verd i sanefes de flors vermelles i rosades, com si fos una catifa de Corpus. El vestit fins a campanat li marca una certa gràcia quan es mou al caminar. La pregonera és d'estatura petita, però els 5 centímetres de taló de les sabates rosades i el monyo a l'estil corre que t'impressa l'ajuden a ser més airosa. La pregonera no es pinta mai la cara des que va deixar el teatre. Ara, a voltes, un toc de vermelles llavis de pinyó, heretats de la seva mare, li donen una nota de color a la cara. Però avui a la pregonera li han pintat la cara, l'han pentinat i li han pintat les ungles. La pregonera no es reconeix. Ella treballa als museus i creu que avui encara no ha plegat de la feina. Està dubtant. Ha de fer una visita guiada a aquest públic tan especial? Al taller de Corpus? No, és demà. La pregonera porta entre les mans una ampolleta de flors que conté un elixir màgic. De tant en tant anirà fent petits xarrups per refrescar les paraules. Amb uns somriures llavis, saluda l'alcaldessa, a les autoritats, al pantonista de la Minerva, saluda el seu marit, el d'ella, el seu fill, el seu germà gran únic, a les seves 3 germanes estimades, saluda la seva amiga de tota la vida que l'està mirant per la televisió i a qui li envia un petó. La pregonera vol saludar a tothom pel seu nom, a la Teresa, al Joan, a la Mònica, a la Isabel, al Josep Maria, al Fredi, a la Margarita, al Peter, però finalment la pregonera mira tota la gent i emocionada diu: sitgetans, sitgetanes, amics, amigues, públic que esteu aquí present i el públic que està a casa seva, còmodament, benvinguts al pregó del Clavell. I una menció molt especial als mossens de la nostra parròquia, ja que estem en dies de Corpus. Mirin, el pregó tira llarg, els aviso, tira llarg.
I si amb algú, oi, quins cabells, si amb algú se li fa curt, sempre puc explicar els retaules de la parròquia, puc explicar els capitells de Pere Jou, puc explicar els quadres de Pere Jou, he dit. Han vist quins angelets que tinc aquí? Que són una monada? Doncs aquests angelets són de Pere Jou, els va dissenyar, els va dibuixar per un programa de Corpus de l'any 1957. I jo he demanat a la comissió de Corpus, Xavi, que no et veig, el Xavi és el meu marit, Doncs, Xavi, li he demanat a la comissió de Corpus, aviam si me'n regala un, per posar-lo al nostre quarto, al capçal del llit. Què et sembla? Que són macos? Bueno, ja en parlarem després, Oi, aquests cabells, tan bona que anava i se'm posen a la boca. Bueno, el corpus que els hi presentaré, el pregó que els hi presentaré avui és un pregó de les meves vivències, dels meus records, de quan jo era així, de manera així, i bueno, no he crescut gaire més, però els anys han anat passant. I estic avui realment emocionada, perquè el pregó de Corpus, per primera vegada, l'han fet el pare i la filla. I si el meu pare estigués aquí, avui, bueno, estaria super emocionat. Molt. També estic contenta perquè el pregó es fa al Racó de la Calma. Perquè el Racó de la Calma és com una segona casa per mi, perquè jo formo part de l'equip dels museus i aleshores, doncs, com heu sentit la veu, no sabia si avui tenia que fer una visita guiada o així, però aquí em sento molt arropada, molt abrigada, perquè tant estic a oficines com entro i surto del Palau, com vaig al Cau, com vaig al Maricel. Però també els he de dir que si Albert bec aigua, si m'has d'apagar el micro... És que l'Albert diu... No l'he encès encara ara. L'Albert diu que cada vegada que begui aigua doncs m'ha d'apagar el micro. Doncs el que els deia, si el pregó s'hagués fet als Jardins del Retiro, allà sí que és com casa meva. Perquè saben que jo de petita em pensava que el Retiro era del meu pare? Sí, jo pensava que el Retiro era de la família, era de casa. Jo quan preguntava on és el papa, em deien té reunió de junta, assaig de caramelles, cantant al quinto, la botifarra, l'exposició de clavells. Alto, a l'exposició de clavells hi anàvem tota la família. I quan els meus pares es van casar al Retiro, als Jardins del Retiro, i quan sortíem tots elegants un dissabte a la nit, on anaven? Al Retiro, al Panatxer, anaven al Ball de Casats, anaven al Ball del Clavell, un Ball del Clavell que a la primera comissió de Corpus va recuperar, però en temps de pandèmia doncs es va deixar de fer. I jo me'n recordo que quan es feia el Ball del Clavell, jo era petita, i hi havia una joieria aquí a Sitges que regalava un clavell petitet d'or i es sortejava entre les senyores. I jo sempre li preguntava a la meva mare, mama, t'ha tocat el clavell? Em deia, no, li ha tocat a la Rita, li ha tocat a la Pepita. Però jo vaig estudiar joieria. I la primera peça d'or que vaig fer va ser un clavell petitet que, tot ballant, i vaig regalar a la meva mare. Ens vam emocionar les dues. I, aviam, quan la comissió de Corpus em va demanar per ser la pregonera, on te creuen que m'ho va demanar? Al Cau de la Cultura. I el Cau de la Cultura, on està? Al Retiro. Al soterrani del Retiro, és que tot lliga, tot queda rodó. I allà, el soterrani del Retiro és un espai que les parets són blanques,
el sostre és negre, i quan hi vaig anar jo, l'única cosa que trencava aquells dos colors, que donava una nota de color, era un ram de flors preciós, però era un ram de flors que es notava que algú havia anat a comprar i havia arribat allà i havia dit: i ara on te poso el ram? I va veure una ampolla de plàstic d'aquestes de litro i mig d'aigua, la va tallar i allò va posar el ram. M'equivoco? No, que no? És que era... Total, que saben aquella cançó del Cisa que diu: i els convidats van arribant i van omplint tota la casa de colors i de perfums. Doncs la comissió de Corpus, igual. Entraven un per un amb una sonrisa a la cara, una alegria, un bon rotllo. Dic, mira que contents que van a les reunions de Corpus. I entraven i aleshores em van dir: però seu, Montse, seu. I hi havia una taula llarga, una taula que ja ha sortit amb altres pregons. I jo que m'assento, agafo la cadira i a la que em giro, què hi havia allà? El ram de flors que em deia: treu-me d'aquí, que estava allà apretant. I una veueta que et diu: et volem demanar que siguis la pregonera de Corpus. Jo? Però per què jo? Des dels 18 als 60, tot un camí recorregut pel meu món particular de les arts i els oficis. Els primers pinzells, les primeres pintures, les barreges de colors i la carta de colors. Les mans brutes de carbonet, la nuesa dels models, les mans a la pastera de fang, quina angúnia el primer dia i quin gust l'últim dia. El soroll dels martells i dels martellets, l'escalfor del foc animant a les soldes que corrin sobre la superfície del metall, el ric ras de l'arquet de joier que va caminant per la línia gravada del compàs. Quan de sobte, sense voler, la serra té el capritx d'esgarrapar-te la pell, amb una nota de color vermell, potent, que contrasta amb la brillantor del polit de la plata. Truquen a la porta. Em pots fer l'anell més petit? Truquen a la porta. Em pots soldar la polsera? Truquen a la porta. Em pots arreglar el penjoll? Oh, ho sento, però no ho puc fer. Ara, en el meu petit taller, jugo amb els retalls de metall que no tenen costures i per on faig passar el foc suau per convertir-los en textures fines, rugoses, polides i embellides. Són olors de somnis i de meravelles, són joies engabiades, però no enrabiades, que faig que parlin d'un món fantàstic i imaginari. Són joies exposades i admirades, són joies que diuen i em fan sentir l'artista que sóc. I jo vaig, m'ho crec, i aquesta nit faig el pregó, ja veuen. Els he de dir que no sempre dic que no, No sempre tanco la porta, faig el que m'agrada. Un cop em van trucar de la parròquia per arreglar la custòdia perquè es havia trencat una peça, que sí, mossèn Pauses. I jo la vaig arreglar amb molt de carinyo. L'any passat van trucar a la porta de l'ermita del Vinyet per arreglar un canelobre que es havia de posar el dia del Vinyet a l'altar. Ha vingut Josep Maria Rosés? No ha vingut? No, no ha vingut. Doncs entre ell i jo el vam arreglar. O sigui que no sempre dic que no. I els hi explico. Jo vaig néixer al carrer Sant Sebastià amb tota la xuleria de la López, la meva mare. I al mateix llit on em van fer, al cap de 9 mesos justos, ni un dia més, ni un dia menys, vaig arribar jo. Va ser la vegada que he sigut més puntual.
crec jo, I el carrer Sant Sebastià és un carrer, per mi, és un carrer molt maco. És un carrer que recordo de la infància, un carrer on hi viuen les bessones. Han vingut les bessones? Tampoc han vingut? La Juanita i la Rosa Mari? No han vingut? Oh! Però si sempre venen a tot el que fem, no? Albert, fes-lo veure. Bueno, els que han vingut... Sí, els que han vingut, gràcies per venir, Oh, quina llàstima. Jo que volia fer una mica del foraster, si el foraster és aquell programa, no? Diu, han vingut les bessones? Bueno, doncs les bessones viuen al carrer Sant Sebastià i tenen un quarto de reixa que sempre, quan és una festa del calendari, una festa local, doncs fan com una mena d'aparador i ho decoren. Ara segur que si passessin tindrien elements de Corpus allà posats i quan vingui festa major serà festa major, després el festival de cinema i així. O sigui que és una tradició molt maca que fan. I el carrer Sant Sebastià és un carrer que per Corpus no s'ha fet mai catifa. No hi ha hagut mai, com que no s'ha fet catifa, no hi ha hagut aquesta tradició del veïnatge, de fer el dibuix, d'esfollar les flors, com per exemple el tercer tram del carrer Jesús, que aquest any fan 75 anys de veïnatge fent catifa, vull dir, sense parar, seguit. I des d'aquí em sumo a les seves felicitacions. Al carrer Sant Sebastià no es feia catifa i tampoc passava la processó. Sí que passa la processó de Setmana Santa, la matinal per la festa major, però el carrer Sant Sebastià era on començava cada any, quan jo era petita, el meu Corpus particular. Per què? Perquè quan s'acostava quasi les 12 del migdia passaven els gegants de la vila cap a l'estació de tren a esperar el tren de les flors. Però anaven amb les gralles, però els gegants no ballaven. Enfilaven al carrer Sant Sebastià, enfilaven al carrer de les Ànimes, ràpid, que més que anar a esperar el tren semblava que el anessin a perdre. I això que abans el tren anava bé, que ara ja saben com va, no? I me'n recordo que després tinc que llegir alguna cosa, Margarita. Veus, ja sabia jo que tenia que llegir alguna cosa. Aviam, els hi llegeixo. El que sentia jo quan estaven a punt d'arribar els gegants. Aviam si ho veig. De lluny ja sentia la música. Eren les gralles que donaven la benvinguda a la festa de les flors, que any rere any passaven per davant de casa per anunciar que calia obrir finestres i balcons per rebre les olors portadores de records a sota el braç. Unes olors fresques, altres festejades i d'altres envejades per l'amor, la tristesa i la tendresa. La música omplia d'alegria la casa i l'aire de les cortines m'atrapaven per ballar com la geganta. I després, quan passaven els gegants, venia l'avi del gel. I els dos, agafats de la mà, anàvem a veure les catifes i començava la primera processó, perquè la segona era a la tarda. I quan arribàvem al primer tram del carrer Jesús, hi havia una escala. Hi havia una escala, no com aquesta, però hi havia una escala. I jo li deia al meu avi que volia pujar perquè volia veure tota la catifa, perquè aquesta escala la posaven perquè els fotògrafs retratessin tot el llarg de la catifa, per veure-la, tota la perspectiva. I el meu avi em deia, no puedes subir porque no eres fotógrafa y no llevas cámara, Montse, no puedes subir. I jo, com que era molt bona nena, doncs enfilaven cap a l'altar del cap de la vila. I la història es repetia, passaven els gegants, venia el meu avi, anàvem a fer la primera processó, ens trobàvem amb l'escala.
Però un any quan vam arribar a l'escala, el meu avi portava aquesta bossa, una bossa de plàstic, y em diu, ¿quieres subir a hacer la foto? Digo, avi, pero si yo no soy fotógrafa. Digo, y no tengo cámara. I l'avi em treu d'aquesta bossa aquesta càmera de fer fotos. De veritat, no m'ho estic inventant. I me la posa. Ai, el monyo. Me la posa i em diu, i ara sube i haz la foto. Volem dir, vinga. I aleshores jo vaig pujar a l'escala i em vaig mirar la catifa, vaig enfocar i vaig disparar. I bueno, hi va haver gent que em va aplaudir tot, L'avi del gel era l'encarregat de la fàbrica del gel i per mi era l'avi pirata, perquè a l'avi li faltava un ull, perquè va tenir un accident a la fàbrica de gel que estava al carrer Espalter. I aleshores de tant en tant se'l tapava amb un pegat de color negre. Portava unes botes molt sovint de goma fins aquí dalt i portava un pal de ferro, una tija de ferro que acabava amb un ganxo que era per agafar les barres de gel perquè no rellisquessin. I jo moltes vegades quan anava al gel, perquè anar a casa dels avis era anar al gel, doncs me'l trobava allà així i era com si estigués defensant el seu barco pirata. L'avi del gel es deia Ramon, el Ramon del gel. Potser algú l'ha conegut o se'n recorda d'ell. I després, per Corpus, a casa fèiem el dinar familiar de Corpus. I venien a dinar els de la Pierre. Els de la Pierre, que eren de Barcelona. Eren uns cosins de la meva mare, que era el seu cosí, la seva dona, la seva cunyada, la seva sogra i la nena. I venien perquè el Corpus els agradava molt, només venien aquest dia en tot l'any. I aleshores nosaltres li dèiem els de la Pierre perquè cada any per Corpus portaven per dinar 2 ampolles de cava de la Pierre. I per això a casa se'ls va quedar com el nom dels de la Pierre. Xavi, què m'has posat aquí dins? Perquè és que m'has posat tila? És que té un gust a tila, això. Estic nerviosa, però tant com per posar-me tila. Bueno, aviam. Doncs ara els explicaré. La meva mare era molt bona cuinera. El meu avi sempre li deia, Montse, tienes que poner un restaurante. I ara els explico el dinar de Corpus. Vosaltres, els meus germanos, us en recordeu dels de la Pierre? Sí, veritat. No, és que no m'ho invento, Aviam, els hi llegeixo. El dinar de Corpus. El dinar familiar de Corpus es desplega com una escena màgica a la taula del menjador. La mare, amb les mans hàbils i el cor ple d'amor, ha preparat un festí que va més enllà dels ingredients terrenals. La cuina és un laboratori d'encanteris on barreja herbes i espècies amb una precisió que només els déus poden igualar. Els olors s'entrellacen com fils invisibles, creant una simfonia que fa ballar els sentits. El plat principal és un bacallà amb salsa de safrà, que es desfà a la boca com un secret ben guardat. Les patates, tallades a rodanxes fines, són com làmines d'or que fan companyia al peix. Les olives negres, com pedres precioses, reposen al costat del plat. El pa cruixent és l'acompanyant perfecte i el vi, un nèctar diví, que flueix com un riu dins les copes. Els convidats seuen al voltant de la taula, els seus somriures il·luminen el menjador. I així, en aquesta escena, el dinar familiar de Corpus esdevé una ofrena.
un homenatge a la vida, a l'amor, a la connexió entre els éssers estimats. I mentre els plats es buiden i les copes es tornen a omplir, la mare somriu, sabent que ha creat un record que durarà per sempre. Adrià, en record de tant el que he llegit. Vostès no han sentit alguna vegada pessigolles a la panxa? Jo sí. No hem volat gaire. I vaig sentir pessigolles a la panxa quan vaig rebre la primera hòstia. I després, quan vestida de comunió, vaig trepitjar per primera vegada la processó de Corpus, les flors. Els explico. Jo vaig anar al col·legi de les monges, a les mercedàries, i aquell any les monges van decidir que havíem de fer un assaig general per anar el dia de la comunió a la parròquia. I ens van donar 3 instruccions. Una era: no se puede tomar el cuerpo de Cristo 2 horas antes de comer. Después de comer. No se puede tocar con la mano. No se puede morder. Bueno, teníem aquestes 3 instruccions. I vam anar tota la classe cap a la parròquia, totes molt nervioses, totes molt excitades, i allà vam fer l'assaig general, ens vam posar en fila, sabíem on havíem de seure, i no ens va donar a la comunió el mossèn, sinó que ens la va donar la monja, que ens hi portava. Portava un sobre d'aquests de correus, que el va obrir i allà hi havia totes les hòsties. I aleshores jo estava de les últimes, tot i que pensava que tindria que estar de les primeres, per l'alçada, doncs no, estava de les últimes, i veia les meves companyes que combregaven i algunes com si s'escanyessin, no? Allò que... Dic, ai. Una altra que se la va treure de la boca, se la va tornar a posar, i una altra que encara, que és que la veig, perquè sé qui és, aquesta no es va enterar de res, i era com si mengés un xiclet, o sigui, no va fer una bullofa perquè allò no donava per fer la bullofa. Bueno, va ser bastant cristo aquell dia allà, i aleshores me'n recordo que a casa va haver-hi problema pel vestit de la comunió, clar, perquè jo veia totes les nenes que havien fet la comunió abans que anaven vestides de princesa. Anaven amb un monyo, una corona, portaven un vel, anaven amb un vestit de puntes embirinyat, portaven uns guants, una medalla d'or, i quan vam fer nosaltres la comunió, com vam anar, les monges decideixen treure el birinyat i posar una túnica. Only una túnica i una creu de fusta. I unes sandàlies de seglat sense mitjons que quan caminaven per la processó entrava la gespa, la barreja de la gespa, la flor de Sant Joan, el clavell, i tu anaves caminant i anaves dient ai, quina angúnia que tinc als peus. Bueno, veurem més aigua, Albert? I després una altra cosa també, els regals de la comunió. I els regals de la comunió, cada dia venia una veïna, una tieta, una amiga dels pares, i et portava un regal, un plat i una tassa, recuerdo de mi primera comunió, una nina vestida de comunió, la camisa de dormir de la comunió,
Et portava els coberts de la comunió, tot era de la comunió, tot. I jo pensava, i quan arribarà el regal que jo més vull? Quan arribarà? I no arribava. Fins que al final li dic a la meva mare, dic, mama, és que ningú em pensa regalar una capsa de bombons o què? Bueno, perquè a mi els bombons em perden. I com són les mares, Al cap de 4 dies tenia com 3 o 4 caixes de bombons. Ai, què em dones, Margarita? A veure, la Margarita és la meva cosina. Ai, sí. Un cop la processó de Corpus ha deixat enrere el seu ressò solemne, em descalço i m'endinso en el mar de pètals que cobreixen el carrer. Les catifes de flors no són només decoracions, són camps de joc on cada flor és una companya de joc. Mentre els adults recullen les restes de la festa, tinc el record de la Marta, la Mònica i la Vinyet que comencen a jugar a la reina de les flors. Parlen amb els clavells, com si fossin dames de la cort. Ballen amb les gerberes, que giren com a ballarines. Les meves germanes, les meves 3 germanes, més petites, que les tinc aquí davant, elles anaven a ballet, feien ballet les 3. I eren un perill per casa, perquè te les podies trobar, et podien sortir per qualsevol passadís, per qualsevol habitació, pel menjador, per la cuina, fent... És que no sé com ho feien, però no, es passaven el dia fent voltes a l'estil Fina Fontanet. Però per què a l'estil Fina Fontanet? Perquè era la professora de ballet del Retiro i elles anaven al Retiro. Aviam, els explico una cosa, no s'enfadi la gent del Prado, jo he sigut sòcia molts anys del Prado. I una cosa, i qui pagava el Prado? El president del Retiro. Ah, això és molt bo, això no ho sabien. Sí. Bueno, ara m'he perdut el fil, amb aquesta cosa. Aviam, per on anàvem? A veure per on anàvem. Ah, sí! Aviam. No m'has de donar res, Margarita? Ah, ja sé que te portava algo. La veritat és que estic molt bé aquí, al costat de vostès parlant del passat. I ara, si els hagués d'explicar el meu corpus vist des de dins, quan era presidenta de la comissió de corpus, ens hi estaríem moltes hores. Per tant, jo he triat dos records que tinc que els hi vull explicar. Un és un record que em fa molta il·lusió perquè quan vam fer les primeres reunions de la comissió de corpus, quan jo era presidenta o coordinadora de corpus, doncs tenia la Rosa Andreu al meu costat, la Rosa del Cable, que ella i el Joan Comas eren els encarregats de l'exposició de clavells. I jo li vaig dir, Rosa, què podem fer perquè hi hagi més expositors de clavells? I ella em va dir, home, doncs que l'Ajuntament té que buscar un lloc perquè es posin els clavells, perquè la gent a casa seva no té terrats i no té lloc. I aleshores jo li vaig anar donant voltes. I un cop que vaig anar al tanatori, mirava les vinyes, al tanatori de l'hospital, em mirava les vinyes i veia, ui, però si aquí al costat hi ha un terreny molt maco, si aquí un viver de clavells és perfecte. Per tant, em vaig posar en contacte amb el regidor de festes, en aquell moment el Rafael Roig, i li vaig explicar. I ell va moure tots els fils perquè es pogués fer el viver de clavells.
I avui en dia, gràcies també a la comissió de la Núria Vigó, de l'Angelina Saleses i del meu soci, de l'Albert Tomàs, doncs ja hi ha 2 vivers de clavells. També val a dir que la pandèmia va fer que hi hagués un altre viver de clavells perquè l'hospital tampoc no podia entrar, tenien acotada l'entrada a les persones. I l'altre record que els vull explicar és que no sé com dir-los, no sé com el recordo, però el recordo, el recordo. Mirin, jo quan treballava a les sales, doncs una tarda que no hi havia ningú al museu, un company, que no diré el nom, però sí que diré que és sitgetà, però el més sitgetà que hi pot haver aquí, em diu, jo li vaig dir, saps què? Dic, m'han fet presidenta de la comissió de Corpus. Diu, Montserrat, diu, felicitats. I aleshores em diu, Montserrat, diu, que no tens? Que no tens? Bueno, allò que no tenim. Oi que estic fora de foco. Diu, que no tens per treure el drac i l'àliga amb flors a la boca el dia de Corpus? Me l'acabaré. I jo li dic, home, aviam, no estàs dient cap tonteria. I vam començar a parlar que les processons de Corpus, que fa molts segles, doncs els inicis eren molt llargues, duraven unes 3 hores, però no 3 hores des que comença fins que acaba, sinó posaven unes grades i les persones que estaven allà assegudes estaven 3 hores mirant la processó, perquè passaven els gegants, els cabassuts, les bèsties, els entremesos, després les confraries, tota la part religiosa, i al cap de... va anar passant els segles i així, després ho van separar i va quedar només la part religiosa. I després ja van anar incorporant al cap dels anys els gegants i les bèsties i alguns entremesos. Per tant, que pensaven que no era cap cosa estranya. I aleshores vaig preguntar a unes 12 o 13 persones del poble que coneixien el folclor, que eren de Sitges, que eren estudiosos, i, clar, a la meva pregunta de què els hi semblava, quedaven descol·locats, no? Però uns deien que sí, els altres deien que no, els altres deien no però sí, no però sí però no. Amb el mossèn li va semblar bé, mossèn Pauses, amb el regidor també. Vam fer venir estudiosos de fora perquè fessin xerrades, perquè reunessin, que era molt lògic que les bèsties poguessin sortir per Corpus amb flors a la boca. Però clar, aviam, i els portants? Els portants del drac i l'àliga, què hi deien amb això? El primer any va sortir la iniciativa. El segon any, una de les 2 bèsties va prendre mal i no podia sortir. El tercer any, el drac va estrenar nova pell i ho tenia que fer per la festa major. I després, el quart, el dia de la processó, anàvem la Vicky Plana, la Cristina López, que formaven part de la comissió de Corpus. I les 3 anàvem pel carrer Joan Maragall amb les flors sota el braç. Pam, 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 pam. Bueno, arribem a l'escorxador, estaven allà les bèsties amb les boques obertes, sempre estan amb les boques obertes, clar, i l'ambient era... Bueno, hi havia un ambient així calent, sort que no hi havia carretilles per allà perquè si no haguessin patat. I nosaltres ens mirem i allò que diu, ¿quién le pone el cascabel al gato? Bueno, trobem al costat del drac hi havia una escala,
Entrem, hola, hola. La Cristina aguanta els clavells, jo aguanto l'escala, la Vicky puja i li comença a posar els clavells a la boca del drac. Un, aquí, cap allà, no, més cap allà. Va, perfecte. I amb una d'aquestes, una mà masculina surt per darrere nostra i arranca totes les flors de la boca del drac i les tira a terra. Oh! La Vicky baixa i ens diu: vinga, nenes, vinga, va, tornem, a per la segona, vinga. Puja la Vicky, la Cristina li dona les flors, jo agafo l'escala, la Vicky: Montse, que em tiraràs, jo tremolant. Bé, total, que la Vicky posa les flors i quan acaba ens girem perquè a darrere hi havia l'àliga. No ens ho podíem creure. L'àliga ja tenia les flors a la boca. Bueno! Corrents, el drac, l'àliga, els portants, nosaltres, corrents per la platja Sant Sebastià, corrents per aquest carrer, anant cap a la plaça de l'Ajuntament i mossèn Pauses ja estava allà, que no va dir res, però a fer aquella mirada que fa ella a vegades, que dius, ui! I vam enfilar cap al cap de la vila. Jo estava, quan va acabar la processó i va començar l'última ballada, la ballada dels gegants, jo ja estava amb uns nervis, amb un estrès, i no podia més, i els hi vaig dir amb els membres de la comissió: ho sento, però me'n vaig a casa, és que cauré desplomada, no puc. I me'n vaig anar, i arribo a casa, i dic: Xavi, mira què ha passat, ja veuràs, demà ja veuràs la ràdio, la gent, com ens criticarà, no sé què, tal. I al cap de 10 minuts truquen a la porta. I ja hi ha algú que es ve queixar, Xavi. Dic, bueno, obro. Perquè, a més, miri que és curiós, no truquen a la porta i a casa sempre dient: qui hi ha? Home, però si no obrim no ho sabem. No, qui hi ha? Sempre, no sé què passa. Bueno, doncs agafo i dic: sí? Diu: Montse Cortiada? Dic: sí, pots baixar un moment? Pots saber qui és? Dic: sí, ara baixo. Sort que a baix a casa hi ha una reixa abans de sortir al carrer. Bueno, total, que baixo i obro la porta. I què em trobo allà? Em trobo al cap de colla dels gegants de la vila i un acompanyant, un altre geganter, que em venien a portar el ram de la geganta a casa. Bueno, allò va ser... Jo no sabia si me'l portaven pels 4 anys de presidenta o perquè m'havien vist tan atabalada aquell dia que deien: pobreta, donem-li el ram de la geganta que almenys tingui una il·lusió. I la veritat és que tinc que agrair a tots els membres de la comissió que van ser a l'equip que vam formar, perquè vam aprendre dels que en sabien, vam innovar, vam crear i crec que vam aixecar un corpus que s'estava esvaint. Igual que la comissió de la Núria Amigó, de l'Angelina Saleses i la comissió de l'Eduard Tomàs, que l'any passat va aconseguir ser festa patrimonial d'interès nacional. Per tant, visca el Corpus, perquè entre tots vostès i tot el poble de Sitges hem arribat on hem arribat. I a més espero que arribem a més. L'escena passa en un pati de la costa catalana. El pati és tot blau. Al fons a la dreta, 7 o 8 esglaons pintats de blau porten a una porteta. Al costat, una finestra a l'alçada de la porta. Al mig, la gran paret blava amb molts testos i olles de flors a baix, posades sobre bancals, destacant-se sobre del blau. Al damunt tarongers que, sumortant la paret, destaquen sobre el cel. A la dreta del fons, un portal,
amb un arc d'entrada on doni a la porta del carrer, que és oberta i es veu el mar. A la dreta de l'espectador, un pou blau, una porteta i una enredadera. I a l'esquerra, una capella amb la Puríssima, dues cortines blanques i uns esbraons per posar-hi gerros de flors. És el matí del mes de Maria i toca el sol a l'escala i a la capella. Santiago Rossinyol al Pati Blau, idil·li dramàtic en 2 actes. Doncs bé, no podia deixar de parlar de Santiago Rossinyol fent el pregó davant de casa seva. I aquest text que han sentit és la descripció de l'obra de teatre El Pati Blau. I aquestes imatges són les imatges que he preparat perquè formen part d'un taller que oferim als museus de Sitges, que es diu L'Hora Blava, i que ens el va cedir al Museu d'Art Nacional de Catalunya. Si aquí hi ha algun docent, jo ara escombro una mica cap a casa, és un taller molt maco i que val la pena. Queda dit. I ara els explico el corpus que vivim als museus, perquè també, quan vaig sortir de la comissió quan ja es va acabar la comissió de corpus, vaig deixar de ser presidenta, doncs encara m'hi vaig abocar més amb les activitats que fèiem aquí al museu. I vam aprendre a fer enramades. Les enramades són aquelles cortines de flors, aquí les vam fer de clavells, que amb la tija es van lligant amb un cordonet. I vam fer una cortina aquí al pont que hi ha aquí al carrer que uneix els 2 edificis. I aquell any vam fer les enramades al mirador. Vam posar unes taules al mirador del Museu de Maricel al migdia i els treballadors d'oficines, la gent dels treballadors de museus, ens vam posar a fer les enramades. I estàvem allà fent, xerrant, tal, i una diu: nenes, no us gireu, no us gireu. Què van dir? I totes, ras, girades. I qui hi havia allà pel plantat, amb ulleres de sol i arrepenjat a la paret? El Leonardo DiCaprio. I una de nosaltres es gira i li diu: anda, que no te hubiera gustado grabar aquí la pel·lícula del Titanic, Bueno, total, que aquell noi que venia amb la seva mare va pensar que aquestes estan loques i se'n va anar cap a la sala CERT, que és una mica fosca, amb les ulleres de sol. I vaig pensar, sí, no veuràs ni una pintura. I després, el que també fem, fem l'ou com balla, el diumenge hi haurà l'ou com balla al Palau, decorem les reixes del Cau Ferrat i després fem tallers també. Mirin, on ho tinc? Aquí. Demà, on estan aquí sentats vostès, totes aquestes cadires no hi seran, hi haurà unes taules i farem el taller de corpus. Farem els ventalls de corpus. Aquests ventalls, en el segle XIX, es feien, evidentment, per ventar-se, fan aire, fan molt bé, per espantar les mosques, i després hi havia sempre un dibuix que feia referència a la festivitat, perquè també es donaven, per exemple, a la Trinitat, que me'n recordo amb els meus pares, portar, no era ben bé com aquest, però un ventall d'aquests, baixant de la Trinitat, o sigui que hi havia els gotxos, i també quan era festa major, els gotxos de Sant Bartomeu, o del Vinyet. Doncs demà els nens faran un ventall de corpus. I ho tinc tot preparat amb una... Ara no ho veuen, perquè a més hi ha els focus, però aquí a la paret hi ha una finestreta que jo guardo tot el material dels tallers, els tallers que faig per les escoles, els tallers familiars, i tot el material està allà. I tot el de demà està preparat allà. I a la gent del museu li diem a l'espai Genís, perquè el Genís Montaner, molts de vostès el coneixien, molts anys
va treballar als museus de Sitges i quan es va jubilar, doncs en aquesta habitació hi tenia una mena de taller que podia sortir d'allà les coses més inesperades. I un cop que volíem decorar el racó de la Calma amb nanses i xarxes de pescadors, per posar flors entremig, li vaig dir: Genís, estava aquí sentat, aquí amb aquest pedrís. Dic, mira, estic buscant unes xarxes de pescadors, però és que les que hi ha ara són molt noves, són d'un material que no m'agrada. Dic, i no sé, aniré a la confraria de pescadors a veure si me'n deixen una. Bé, doncs, potser van passar un quart d'hora, que entra al museu i em diu: Cortiada, pots sortir un moment? Jo surto i tenia una tela que era com un farcell, tot ple de pols. Diu, obre. Diu, bueno, vaig obrir i què hi havia allà dins? Què hi havia? Hi havia unes xarxes amb una malla petita. Tenien pols també, però es veia que era un color de vi, una cosa. I vaig al Genís i em diu: saps de qui són? Dic, no, home, no, Genís, dic, no sé de qui són. Del teu besavi. Dic, què? D'en Tòfol. Dic, m'estàs dient que aquestes xarxes són de l'avi Tòfol? Jo que l'avi Tòfol sempre l'he vist amb una foto al quarto dels meus avis. Diu, sí. O sigui, i després, les nanses me les va deixar el meu cosí. El meu cosí era pescador. I el meu cosí va morir a la barca mentre estava pescant. El meu cosí era el germà de la Margarita. I aquell any el Corpus va ser entre les xarxes del meu besavi i les nanses del meu cosí. Va ser una decoració molt, molt familiar i molt contenta. I bé, va arribar el centenari de Maricel i la comissió de Corpus de l'Angelina Saleses va trucar a la porta per fer l'altar del cap de la vila. Bueno, estàvem tots amb una il·lusió. Teníem molt clar que el disseny de l'altar, el dibuix de l'altar, tenia que sortir l'escut de Maricel i tenia que sortir una part de les terrasses. Per tant, en seguida, aquest, que no el veia, aquest. Després ens vam posar a fer el dibuix llarg, vam comptar a veure quants clavells necessitàvem, quantes bosses de pellofa, els sacs de gespa, i en seguida ens vam organitzar, vam fer les plantilles, el Pep Pasqual va fer la maqueta i ens en vam anar, doncs clar, el dia del muntatge al cap de la vila, allà vam distribuir les feines, uns quants estaven despullant clavells, els altres estaven fent els dibuixos a terra i ens va venir a ajudar molta gent. Vam demanar a les dones del ram de tot l'any que vinguessin a ajudar-nos i pensàvem, ui, acabarem molt tard la catifa, però van venir tantes mans que a la 1 de la nit ja teníem tot el cap de la vila fet. I aleshores, al final, quan ho vam tenir, ens vam fer una foto de grup, aquí estem, tot l'equip dels museus, bueno, tots no. Hi ha algú que no és de l'equip, però com que ajudava, doncs també s'hi va posar. I després ho vam anar a celebrar amb un gin tònic als Jànius. Però a l'endemà, gràcies, a l'endemà, dia 3 de juny de 2018, a Sitges, era un matí gris, on els carrers s'omplien de flors amb colors vius, formant magnífiques catifes, com sempre. Però a les 11 del matí el cel es va tapar
I els núvols decideixen afegir-se a la festa i va començar a ploure. I les botes, primer juganeres, van començar a ballar. Però a les 4 de la tarda, les botes ja estaven ballant la sardana. O sigui que a les 4 de la tarda la nostra catifa ja anava surava sobre un riu d'aigua carrer Parellades avall. Per tant, la processó es va suspendre, ens va fer molta llàstima perquè, clar, es va suspendre i no va sortir al carrer. I vam decidir, anem al camp de la vila, guardem a l'altar la terrassa que hem muntat i aleshores baixaven les gralles pel carrer Major, que mentre estàvem recollint ens van animar una mica el dia de la pluja. Aquí que està... I ens vam fer una fotografia, ens vam fer una foto amb tota la gent que vam anar a recollir. I després va venir el 90è aniversari de la mort de Santiago Rusiñol i la comissió de Corpus va tornar a tocar la porta dels museus. I què havíem de fer? Doncs el Pati Blau. El Pati Blau, que vam tornar a fer les enramades. Hi havia tota una paret, veuen? I les vam començar a fer i era la façana del Pati Blau i hi havia aquestes enramades. Però aquell any no vam necessitar paraigües. Aquell any el que vam necessitar van ser sombrilles, perquè diuen 3 jueves hay en el año que relucen más que el sol, però aquell dia era diumenge i el sol es va afegir a la festa de Corpus, que ho va fer brillar tot. I ens va quedar, vam estar molt contents de com ens va quedar. I bé, vam passar d'un extrem a l'altre, de la pluja al sol, igual que aquest pregó, que ha passat d'un extrem de les meves vivències i els meus records de Corpus a l'altre extrem. I ara, per acabar, ara sí que ja acabo, els vull llegir que les catifes de flors i els clavells continuïn traçant el camí de la nostra història i que la processó de Corpus segueixi sent el cor de la nostra celebració i que les olors dels clavells i la primavera fa... Ai, seria maco ara poder sentir una cançó que parlés de la primavera, que parlés dels clavells. Seria maco, no? Sí? No hi ha ningú que s'atreveixi a cantar aquesta cançó.
les caramelles em van demanar que els hi fes el dibuix del díptic on ells posen les cançons. I jo els hi vaig fer aquests regals i ells em regalen avui aquesta cançó. Mua! Gràcies! Comissió de Corpus per aquest regal que m'heu fet. Dono les gràcies als museus de Sitges i dono les gràcies a vostès per haver escoltat aquest pregó, per acompanyar-me. I també vull donar les gràcies a les persones que sempre són els primers en arribar i els últims en marxar. Per tant, que són els tècnics. Un aplaudiment per a l'Albert Javier Morata, a la Tiana Privada i a part a tot l'equip de Cis. Bé, ara el prego ja acabat. Si volen, doncs, començo amb els retaules de la parròquia, començo que vostès vulguin. Aquí ha de sortir ara. Sí. Ai, és que això és que els hi he d'explicar perquè si no és que el quadre s'ha posat aquí perquè els hi expliqui. Com que m'han dit no passis d'allà, doncs el quadre quasi no el veig. Mirin, quan jo també estava treballant al Museu Maricel, veuen aquelles finestres d'allà dalt, doncs abans hi havia la Pinacoteca Municipal, que hi havia els quadres de l'escola luminista. I hi havia aquest quadre. I aleshores jo estava allà vigilant, no hi havia ningú, i va pujar un senyor i es va començar a mirar tots els quadres i així, i quan va arribar amb aquest, que és d'Arcadi Mas i Fontdevila, pintor de l'escola luminista, de la processó de Corpus, se'l queda mirant molta estona, i en una d'aquestes em diu: senyoreta, puc fer una foto al quadre? I jo, no, està prohibit. Diu, però només una. Diu, no, miri, és que està prohibit. Abans estava prohibit, ara no, és que està prohibit, tindria que anar a baix a recepció, omplir un full, dir per què vol, quin ús li donarà a la fotografia, i em diu, miri, li explico amb vostè. I aleshores m'explica que la seva mare, de petita, hi havia un pintor que el dia de Corpus la va dibuixar amb un quadre recollint flors a terra, que la seva mare portava com una bata blanca i portava el cabell curt. Diu, nosaltres vam marxar a l'estranger i la meva mare sempre m'explicava això. I ara he vist aquest quadre i la meva mare és aquesta senyora d'aquí. Veuen? Aquesta senyora d'aquí. I aleshores jo li vaig dir, miri, sap què? Dic, jo me'n vaig a la sala del costat. Dic, no sigui cas que hi hagi algú i vulgui fer una fotografia. I aleshores me'n vaig anar i quan vaig tornar, doncs el senyor va fer l'ullet, va poblar l'ull. Gràcies. Ara sí que ja he acabat.
Molt bé, volem la foto, amb el gerro. Queda teva. Bé, només moltíssimes gràcies per aquest pregó, Montse, per aquest fantàstic pregó que ens ha fet, que ens ha portat al passat, a moltes, hem tingut molts records i que ha demostrat sobretot, evidentment, el seu gran amor pel Corpus, tota una vida amb diferents etapes i en diferents llocs que has viscut al Corpus, però també el seu amor als museus i el seu amor a l'art en general, perquè ets un artista, s'ha vist claríssimament que ets un artista. Així que moltíssimes gràcies per aquest pregó. Que ara us diré una cosa, que el pregó de Corpus és més antic que el pregó de la Festa Major. I això ho he après gràcies al joc de les festes que ha fet la comissió, que és un joc fantàstic que ens ensenya moltes coses. Així que, per si no ho sabíeu, jo no ho sabia, que era bastant més antic que el pregó de la Festa Major. Moltíssimes gràcies, comissió, per pensar en aquest indret tan fantàstic, perquè ha estat una idea molt bona, la veritat, i també per la gran idea que heu tingut de nomenar de pregonera a la Montse. Així que moltíssimes gràcies, Montse.